altă sintra cu gelat, un fuză răchiră, abril de floș curuna, tot al mor admiră. Oană nu ce vidră moc, mi-ești una divină floc, una ro, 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 una sa, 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 una ro, una sa, una rosa vinyă, faruna-i punsenya. Al primer pare causa la nit tenebrosa, que tot el món ofusca la vista penosa. Més en una mitja nit brilla el sol que neix així. Una ve, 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 una ja, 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 una ve, una ja, una ve, tot polit de fragància rara. Cada cop el món se sent de llevant fins a ponent. Tota sa, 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 tota dul, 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 tota sa, tota dul, tota sa, dulçura i olor a mentura. Arribaren els tres reis amb molta alegria, adorant el rei del cel en una establia, oferint-li tres presents com són or, mirra i encens a la mar.